Avui hem vingut fins al centre de Granollers, som amb el Xus Notario, i Xus, explica'ns tu on som. Bueno, bàsicament estem a dins d'una cafeteria, una cafeteria especialitat. És una cafeteria que porta poquet temps obert, però bueno, que al final a poc la gent va coneixent, on servim producte molt concret, cafè especialitat i producte d'artesans fet a mà. Una cafeteria que el seu nom ha sortit de Granollers ja i que descobrirem de seguida doncs, què t'ha portat a obrir aquest negoci i qui ets tu. Serà aquí, a l'Info Vallès. Xus, ho dèiem abans, som al No Name, és la teva cafeteria, som al carrer Verge de Núria de Granollers. Quan fa que has obert? Pues vam obrir fa uns 4 mesos, fa poquet. Què et porta a obrir una cafeteria en aquest espai? I després parlarem de com és. Bueno, al final és el neguit una mica de portar un producte desconegut a la zona del Vallès, com és el cafè d'especialitat, molt conegut a Barcelona, i al final la idea principal és estalviar la gent haver-se de moure a Barcelona per poder consumir aquest tipus de producte. Clar, ara dèiem, una cafeteria. Qualsevol persona que ens estigui veient pensarà, home, cafeteria al meu poble n'hi ha des de segles enrere. Què és el cafè d'especialitat? Què és el que fa diferent el que tu puguis servir aquí d'una altra banda? Bueno, fins ara al final estem acostumats al cafè tradicional, al que s'ha servit tota la vida, a tots els pobles d'arreu del món, podríem dir. Al final, el que diferencia el cafè d'especialitat del cafè tradicional, bàsicament, és que el cafè d'especialitat es puntua. O sigui, es puntua dins d'una regla que va de 0 a 100 i per ser el cafè d'especialitat ha de ser com a mínim 80. O sigui, el puntuem de 80 a 100. Són cafès que es cultiven a origen, que el cultiven petits productors, bàsicament es porta en verd i aquí es torra i es serveix a les cafeteries. I què té de diferent aquest cafè? Què és el que fa que pugui tenir aquesta puntuació? Bueno, al final, bàsicament, aquest cafè són cafès que tenen nom i cognom. O sigui, sabem quin varietal és, sabem quina gent l'ha cultivat, l'alçada de la regió, tenim una traçabilitat que amb altres cafès no tenim. I al final, bàsicament, el que els diferencia és que són cafès perfectes, podríem dir. Són cafès que no tenen desperfectes, llavors els cataloguem com a cafè d'especialitat, els puntuem i els servim a la cafeteria. A mi en fred em dius cafè i penso Colòmbia, potser alguna zona d'Àfrica, d'on venen tots aquests cafès d'especialitat? Bueno, al final, cafès d'especialitat n'hi ha de molts orígens. Bàsicament, Colòmbia, diguéssim, és un dels països més coneguts, on hi ha molt volum. Brasil és un altre. Brasil el que passa és que és un terreny molt més pla, amb tot el tema de la recollida a mà i tot el producte més artesà, costa una miqueta més de trobar. Llavors són grans esplanades, es recullen amb màquines i són cafès d'una miqueta menys de qualitat. Àfrica, doncs Etiopia, Kènia, hi ha moltíssims orígens. Sí que és veritat que fa molts anys que ens hem acostumat a tenir sommeliers que ens expliquen d'on prové un vi, quin gust té, les característiques del lloc on es cultiva aquella vinya, que fan que sigui diferent d'una altra, amb el cafè és el mateix. Sí, al final un barista ben bé ser igual que un sommelier. Al final nosaltres tenim unes puntuacions, tenim unes notes de cata, cada cafè té les seves notes de cata, cada cafè té la seva recepta, juguem amb moltes variables com poden ser els TDS de l'aigua, que al final és l'aigua més dura o més tova, juguem amb la pressió de la màquina, amb la temperatura aquesta, el gramatge in, el gramatge out, o sigui, hi ha molta variabilitat aquí. I com s'educa el paladar, l'olfacte, per arribar a diferenciar tots aquests aspectes? Al final és com tot, o sigui, hi ha gent que ho porta a dins i simplement se'ls dona bé, però tot és entrenar. Al final, com a qualsevol sector, nosaltres realitzem unes cates, en aquestes cates fem moltes formacions pues, sensorials, sobretot, tema d'aromes, sabors, gustos, i aquí a poc pues, anem aprenent a diferenciar pues, el que poden ser un fruit vermell, una xocolata negra o una fruita de la passió. I com et neteges el nas? Perquè quan vas a olorar colònies, per passar d'una colònia a una altra, a vegades et fan olorar cafè. Al final això és un costum molt antiga. Nosaltres el que fem entre tassa i tassa ens olorem el que és la màniga. Llavors aquí deixem un olor neutre i tornem a olorar el cafè. Sempre intentem evitar posar-nos colònies molt intenses o desodorants molt intens que es puguin manejar o treure l'aroma d'aquell cafè i a partir d'aquí pues, anem fent. Tu com entres en aquest món? Com arribes a dir, pues, vull ser barista, em vull dedicar al món del cafè? Pues jo, bueno, jo actualment tinc 24 anys, jo porto en aquest món indirectament des dels 20 aproximadament.
em vaig comprar un Aeropress, que és un mètode de filtrat que utilitzem nosaltres. Al final és un mètode que al principi pues, trigues uns 6-7 minuts en preparar-te un cafè. Als meus pares els hi sobtava molt i els hi feia molta gràcia perquè no en tenien un cafè com podia trigar tant. I a partir d'aquí, pues, en la guit, visitar cafeteries a Barcelona, entrar en el món, fer formacions i d'allà pues, fins avui dia. Parlava, mira, just al final de la temporada passada vam fer dues entrevistes gairebé seguides amb el Marc Mires de Caldes, que té la Vallesana, i amb la Tània Duran, que té la Lola aquí a Granollers, i amb ells parlàvem de vi. I els deia, tothom pot arribar a apreciar el vi, això és innat o s'educa? Amb el cafè, què passa? Bueno, al final és innat, però tot es pot treballar i entrenar. De fet, jo tinc molts clients que van començar des del dia 1, i ara quan venen aquí i canvio el cafè, perquè el cafè va rotant, em diuen, escolta, avui és un cafè diferent, això a poc a poc s'entrena. Al final també aquí el cafè serveix sense sucre, el cafè el servim tal qual, i la gent a poc a poc diferencia entre un cafè i un altre. Hi ha cada vegada més educació per part de la població en aquest sentit, de poder valorar més o apreciar més un tipus de cafè i no anar tant amb el fast coffee? No? Allò... Clar, al final, aquí, sobretot a Espanya, sempre hem treballat amb el cafè torrefacte. El cafè torrefacte són cafès d'especialitat amb defectes. Ja poden ser plagues, pues, que no s'han acabat de recollir de manera correcta, que s'han quedat verds... Que el que fan és afegir sucre i els tornen a molt alta temperatura. Llavors aquí el que fan és amagar els defectes. Costa una mica acostumar la gent a aquest tipus de cafè, perquè són cafès pues, amb més àcids, amb molts més aromes, molt més gustos, però sí que és veritat que quan la gent ho prova, li canvia completament el xip. Des de gent de 18 anys o 16 que estan començant el cafè, fins a gent supergran, 74, inclús 80, que venen aconsellats per amics o familiars i al·lucinen quan proven aquest cafè. M'haig d'imaginar plantejant les teves vacances en funció de quin cafè podràs veure. Sí, o sigui, al final, amb la meva parella, que es diu Carla, també li agrada molt el cafè d'especialitat, de fet s'està iniciant com a barista. Quan anem a un lloc de vacances sempre mirem que hi ha de cafeteries. De fet, estem plantejant un viatge a Copenhague. Copenhague és com la capital del cafè d'especialitat ara mateix. Allà el cafè d'especialitat és l'estàndard, no és la diferència com pot ser aquí. I al final pues, hi ha moltes cafeteries, molts torradors, cafès molt especials, i bueno, sempre ens ho mirem molt bé, això. Molt bé. Tu abans he llegit que també havies estat al Tulip Cafè, de fet és teu, crec. Allà teniu, és una botiga de flors, d'interior i d'exterior, i també se serveix cafè. Sí, al final jo al Tulip vaig entrar a principis de l'any passat, vaig entrar com a treballador i poc després em vaig associar amb la noia que estava allà, que bàsicament era florista. A principis d'aquest any vaig sortir d'allà per iniciar aquest nou projecte, ja que necessitava un espai més gran, on poder estar més còmode, que la gent estigués més còmoda, i a poc a poc anar introduint a tot el poble granollers i voltants amb el que és aquest món. Abans de tot, quan al principi dèiem una cafeteria de Granollers que ja ha sortit de les fronteres. Tu has estat finalista o nominat a ser una de les millors cafeteries de l'Estat, n'escollen 24, per tant, ets una de les millors 24 cafeteries obertes el darrer any. Sí. Com es rep això? Bueno, al final fa il·lusió sobretot perquè sí que és cert que estar fora de Barcelona és una miqueta més difícil. Quan hi ha una cafeteria fora d'una capital costa una miqueta més, perquè també el cafè d'especialitat és molt conegut entre gent de fora. O sigui, el turisme alimenta molt el cafè d'especialitat a Barcelona i hi ha gent que només pren aquest tipus de cafè. En canvi, aquí és el contrari, hem d'acostumar la gent que pren el cafè tradicional a passar-se aquest nou producte, que al final és el mateix que han pres, però millorat preparat de manera correcta, podríem dir. Què és el més curiós que t'han dit els teus clients? Ara que deies, en tinc des de molt joves a molt grans. Bueno, al final de tot, o sigui, hi ha gent que m'he trobat molts casos, gent nets venia amb els seus avis i explicar des de per què posem safata, per què posem cullera, per què posem un got d'aigua, per què no s'han de posar sucre, gent obligar familiars a no posar-li sucre, que el prenguin sense, bueno, coses supercurioses. Per què poseu un got d'aigua? Bueno, al final el got d'aigua amb el cafè d'especialitat és gairebé obligatori. Nosaltres treballem amb filtre d'aigua i un remenitzador, que al final ajusta els minerals a el que és el cafè, i aquell got d'aigua és amb la mateixa aigua que preparem el cafè, que varia en funció de l'origen. Llavors amb aquella aigua netegem la boca
per preparar la nostra boca i el nostre paladar als gustos d'aquell cafè que prendrem després. Per tant, l'aigua ens l'hem de prendre abans de prendre'ns el cafè i no durant. Sí, sí, aquesta és la gran pregunta. Per què serveix l'aigua i quan l'hem de prendre? L'aigua ens l'hem de prendre abans, sobretot amb els cafès sols o amb els filtres, amb els cafès amb llet i variables, doncs podem escollir una miqueta, però amb espressos i cafès filtrats, sempre abans. I si algú diu que vol un cafè descafeinat, què passa? Pues mira, això era un gran dubte, si servia o no descafeinat. Al final vaig decidir servir descafeinat, ja que Harmony, que és el nostre torrador, serveix un cafè de molta alta qualitat amb un procés que es diu sugarcane, que és un descafeinat natural, sense afegir productes químics. Sí que és veritat que el cafè d'especialitat té molt poca quantitat de cafeïna, sobretot quan són cafès de molta alçada, perquè al final la cafeïna és una protecció que té la planta contra les plagues. Contra més alçada, menys plagues, menys cafeïna. Molta gent s'anima a provar-ho i gairebé tothom s'adona que realment no necessiten descafeïnat, però igualment tenim l'opció. Quins projectes tens? Perquè pel que veig, 24 anys, diversos negocis oberts, ets un cap inquiet. Sí, sí, o sigui, des de petit, des de la meva primera feina, tenia clar que volia ser el meu propi cap, muntar un negoci propi, i al final el meu objectiu ara mateix és seguir educant a la gent envers el cafè d'especialitat i poder donar a conèixer a molta gent que encara queda que no ho coneix, doncs una nova realitat, que l'objectiu és que passi a ser el seu dia a dia. Clar, aquí darrere no tenim una... O sigui, tenim la màquina de cafè, però com t'hem d'imaginar movent-te aquí? Bueno, al final aquesta barra no està feta així perquè sí. Aquesta barra està molt pensada, té un disseny molt específic per poder treballar, bueno, pel workflow que li diem nosaltres, treballar molt còmode. Sempre trobarem la màquina i al costat un o dos molins. En aquest cas trobem una màquina que es diu Marzocco, és una empresa italiana que fabrica màquines de cafè d'especialitat, la qual porta bàscules integrades per pesar el cafè i, bueno, podem tocar molts paràmetres. Tenim un molí específicament per l'espresso, que ens pesa els grams directament quan surt, llavors treballem amb gramatge, i un molí per filtres i vendre bosses. Llavors, a partir d'aquí, doncs sempre tenim draps, o sigui, draps diferenciats, diferents colors, cada drap és per un objectiu, tenim el neteja de les gerres, bueno, tot un conjunt. Molt bé, i així la gent també pot veure com ho fas. Al final a la gent li resulta molt curiós veure que es triga molt en fer un cafè, perquè al final tenim la idea d'anar superràpids i aquí busquem tot el contrari. Preferim la qualitat abans de la rapidesa i sobretot amb el tema del latte art, els dibuixos que fem amb el cafè, és el més visual i és el que més li sobta a la gent que ve aquí. Clar, si del cafè és un món, la llet n'és una altra. Sí, la llet al final, abans d'obrir, per exemple, aquí treballem amb llet de vaca, és llet de vaca fresca, llet de cibada, tenim les dues alternatives. La llet de vaca teníem clara on la volíem portar, la portem de Cardedeu, una granja que es diu Can Bordoi, és llet fresca que ens serveixen dos cops per setmana, amb cantines, i al final és una llet d'una qualitat extrema. La llet de cibada sí que era més complicat, perquè hi ha moltes marques, llavors abans d'obrir vam catar 24 llets de cibada diferent, amb el mateix cafè, mateixes temperatures i mateix dibuix, per trobar quina era la més indicada. I al final pues, vam trobar la que més ens quadrava i vam treballar amb ella. I que el dibuix sempre feu el mateix o aneu canviant? De dibuixos n'hi ha molts. Al final jo treballo amb 4 o 5 principals. Sempre intento diferenciar. Si a la mateixa taula pues, tinc 4, faig 4 dibuixos. Al principi el més bàsic és el cor, que és el que fa tothom, i a partir d'aquí pues, desenvolupem diferents dibuixos. I quan ve algú d'aquestes persones que no ho ha vist mai, si li portes un cafè amb un cor, què et diu? Bueno, al final la gent al·lucina, perquè no s'imagina el que els hi faràs allà. Molta gent em pregunta si ho faig en plantilla i bueno, quan els explico com ho faig, molta gent pues, no s'ho creu i al·lucinen. Molt bé, Xus, doncs escolta, gràcies per aquesta conversa. La propera la tindrem fent un cafè. Sí, està clar. Ara que ens has explicat tot això, molta sort amb aquest negoci, amb els que puguin venir, i tanquem l'entrevista com fent sempre, que és fent-nos una foto.